Hola, jo sóc la Mary i avui farem el book tag de la cultura popular. Bé, aquest és un book tag, el de la cultura popular, que van crear els book hunters, la Laia i el Sergi, i ens van invitar a tota la comunitat lectora d'internet doncs, a fer-lo, no? I no res, m'hi he posat, he buscat uns quants llibres que m'han semblat que eren adients per aquestes premisses i som-hi, vinga, primera premissa. Els castells, un llibre escrit a diverses mans. Bé, en aquesta primera premissa us parlaré d'un llibre. Deixeu-me mirar el títol, sisplau, perquè és que sóc incapaç de recordar el títol, dir-lo bé i per ordre. La Societat Literària del Pastís de Pela de Patata de Guernsey, i és un llibre escrit a dues mans. És un llibre escrit a dues mans per la Mary Ann Shaffer i l'Annie Barrows. La Mary Ann Shaffer no va poder acabar aquesta obra, la va deixar inconclusa i va ser la seva neboda Annie Barrows que la va acabar. Bé, és un llibre que parla de l'hàbit de la lectura, dels llibres, de com doncs, superar les dificultats per via dels llibres, de la lectura. I és molt, molt bonic, aquest llibre em va agradar prou, i versa sobre una escriptora que busca una història per fer un llibre. És de Londres i li arriba una carta de l'illa de Guernsey demanant-li, crec, o comentant-li un llibre. Llavors ella decideix anar cap a aquesta illa que està ocupada pels nazis, el 46. Encara està l'exèrcit nazi per allà a l'illa de Guernsey, perquè fa frontera amb Anglaterra. Suposo també era un punt estratègic, no?, per accedir a Anglaterra, i doncs, ens explicaran com sobreviuen en aquesta ocupació nazi, quines dificultats passen i com això, a través de la lectura, van tirant endavant. Segona premissa, els gegants, el totxo més gran que t'hagis llegit. Bé, jo no tinc registrat les lectures que he fet al llarg de la meva vida. Simplement jo crec que tinc registrades dels últims 3-4 anys, sí, a partir de la pandèmia. I el llibre que més pàgines té i que m'hagi de llegir és el Jo confesso del Jaume Cabré. Aquest llibre té 998 pàgines, no arriba a les 1.000, però va ser un rècord per mi. Me'l vaig llegir en menys d'un mes, crec. Només vivia per llegir aquest llibre, em va enganxar molt, em va semblar molt bonic també, i és la història d'un violí a través del temps, a través de les diferents èpoques, des del segle XII fins a l'actualitat que viuen els personatges, però també és una història d'amistat. És una història d'amistat, d'amor, de desamor, és una història total, una història que versa sobre molts temes i que és molt completa. Tercera premissa, El ball de bastons, un llibre on hi hagi violència. Bé, aquí sí que n'he llegit bastants, de llibres on la violència hi és present, no? En la següent premissa en sortiran uns quants, però jo he reversionat aquesta premissa i he proposat o proposaré un llibre al qual al llegir-lo m'ha generat violència. Violència contra el llibre i contra l'autor. I aquest llibre és L'enigma de l'habitació 632, 748, ja no me'n recordo, del Joel Dicker. Aquest llibre va generar una immensa ràbia dins meu. Ja no sabia què fer, si continuar llegint o no continuar llegint-lo. És un llibre força patètic, mal escrit, incoherent, i ara potser em tirareu la cavalleria per sobre, però jo vaig acabar agafant-li inclús, em feia riure de lo incoherent que havia estat aquest llibre, no? I a més el va publicar quan era ja un escriptor conegut. No sé, a vegades penses que les editorials s'apreten
perquè l'autor publiqui un llibre cada any i segons quines coses potser no s'haurien de publicar. Jo he llegit també d'ell, he llegit el cas de Harry Quebert i no em va semblar un llibre tan dolent. Un llibre, doncs, bueno, una lectura normal i corrent, no? Potser si llegís ara em semblaria dolent, però vaja, no ho recordo, no recordo que fos un llibre dolent, però el que sí que recordo és que aquest llibre era infumable. O sigui, generava, ja us dic, generava una espècie de dimoni dins meu que volia carregar-se'l. Volia carregar-se el llibre i volia carregar-se l'autor, tenint una reputació ja, doncs, contrastada, no? Però a part d'això no va passar res, Simplement era girar una mica la premissa número 3. La tercera premissa és El correfoc, un llibre amb presència demoníaca o del mal. I aquí tenia 3 propostes. Una era et vaig donar els ulls i vas mirar les tenebres, que el mal hi surt per aquí una miqueta i surt reflexat, no?, en aquesta novel·la, que és una miqueta difícil. A mi em va costar aquesta novel·la, ja no només pel llenguatge que fa servir, però que és molt interessant de llegir, sinó també per l'estructura del llibre, perquè és una estructura que va avant i enrere, i passa tot en un dia. Llavors fa un recorregut per les diferents èpoques que viuen aquestes dones de les que ens parla l'Irene Solà. L'altra lectura que proposava per aquesta premissa era Matar el marit, de la Li Yang, i és una història que l'autora es va basar en un fet real per poder ficcionar-la i situar-la en el Taiwan rural, molt dura, on el mal hi és present d'una manera brutal, on la dona és oprimida fins a la mort, pràcticament, i és tractada d'una manera quasi bé que tracten millor els animals que han de matar, que a les dones amb les que conviuen, no? Un ambient masclista i tradicional molt bèstia i que t'ho feia passar malament i que et plantejaves el sentit del mal, no? De si aquest mal era un mal que saltava les generacions per la tradició, no? O simplement era una manera de viure que es tolerava, no? Va ser un llibre que a mi em va costar bastant de llegir i doncs on el mal hi sortia representat. I l'altre, que tenia moltes vibracions similars a aquest que us volia proposar, era Terres Mortes. A Terres Mortes també et preguntes o et fa reflexionar sobre els actes de les persones, sobre el mal en si. I bé, també és molt dur de llegir. Quarta premissa, crec que hi anem. Vall de Gitanes, un llibre pel qual ens haguem discutit per la diferència d'opinions. Bé, aquí em passa sovint que els llibres que a la gent els hi agraden molt, a mi no sé si és per les expectatives que em creo o perquè realment no va amb mi el llibre, no ho sé. Aquí posaria el llibre de la Renée Zevin, Demà, demà i demà, que és un llibre que a tothom ha agradat moltíssim i a mi em va decepcionar. No el vaig saber llegir, no el vaig saber entendre, em va semblar un llibre sense més ni més i bé, doncs sí que quan vaig penjar la ressenya doncs sí que hi va haver gent que no compartia la meva opinió, I això és respectable i que jo també tinc a vegades unes anades de cap una mica per donar-me de menjar a part. Però sí que és veritat que potser tota aquesta expectativa que em vaig crear jo al voltant del llibre va fer que pressuposés que m'havia d'agradar. I doncs li vaig trobar certes incoherències dels personatges, de que no em cridaven especialment, no sentia empatia cap a ells
i bueno, no em va sorprendre o no em va agradar tant com esperava. I això també, el fet de comprar-lo, de gastar-te els diners i que un llibre no t'agradi, doncs a mi em fa enfadar una miqueta, no? Jo vull que tots els llibres que compri, que tots els llibres en què inverteixo els meus diners, doncs m'agradin, que em facin passar una bona estona. I no va ser el cas. I això també a mi em costa de digerir. Em costa de digerir que m'hagi gastat els diners per un llibre que no m'ha agradat. Premissa número 6. La sardana, un llibre circular. Bé, aquí tenia dues opcions també. Una era Cien años de soledad, que és un llibre cíclic, no?, que va passant de generació en generació, on la soledat doncs, envolta tot aquest món de García Márquez, però em vaig decidir per un altre llibre, que és d'una autora catalana, que m'agrada moltíssim i que em cau molt bé, i que es diu Una història és una pedra llançada al riu, de la Mònica Batet. No és un llibre circular, és a dir, no comença com acaba, sinó que la història es repeteix, no? Dintre del mateix llibre, doncs aquesta història es repeteix de forma circular, amb alteracions o amb diferents maneres de veure, però al final, doncs, com totes les històries, són històries que ja s'han viscut i que es modifiquen segons l'ambient o els personatges, i em va agradar moltíssim, no? Aquí ens parla la Mònica Batet de la història d'un pare i després de la història d'una filla que es dediquen a rescatar o a mantenir, doncs, la història cultural d'un país. La setena premissa és Bestiari popular, un llibre amb un protagonista animal o mitològic. Jo aquí us he portat el Narval. El Narval és una col·lecció de llibres que llegeix el meu fill Roc. Ara potser ja no tindria edat de llegir-los perquè ja són per nens més petits, però ell se'ls continua llegint. Tenen molt poqueta lletra, molt de dibuix, però fan riure una barbaritat. Hasta a mi em feien riure. Ell se'ls rellegeix, se'ls torna a llegir. Quan no té ganes de llegir i li dic que llegeixi alguna cosa, sempre acaba agafant el Narval. Però bé, hi ha 9 números, els tenim tots. Jo penso que ja ara podem parar, perquè en 8 anys hauria de llegir coses més interessants, més per la seva edat, no? Però vaja, per començar a llegir Lletra de Pal estan molt bé, els nens s'ho passen molt bé i res, aquí deixo la recomanació per si algú em veu i no sap què regalar o comprar als seus fills perquè comencin a llegir. Seguim. Premissa número 8. Les falles del Pirineu. Un autor que haguéssim llegit en un passat i que l'hem recuperat. Serà potser una opinió impopular, però això és el que aquí a casa tenim, això és el que hem mamat. Jo ja ho vaig viure una miqueta gran, però a mi és una història que em cautiva, m'enganxa, no em canso de seguir, no em canso de jugar, i us dic ara quin és. Aquest llibre que us parlo o aquesta autora que us parlo és la J.K. Rowling. Sí que és una autora polèmica, no?, en les seves declaracions, però el fet de tenir Harry Potter a casa o veure les seves pel·lícules o llegir els seus llibres, la meva filla ara s'està començant a llegir els llibres amb 10 anys i això a mi m'omple d'orgull, no? Perquè ja no té dibuixos, aquest llibre, ja és de nens més grans. Ella fins ara, si no tenia dibuixos, no llegia. A vegades sí que l'autor potser s'ha de tindre en compte, no? Però separar això d'obra i autor, segons en quins ho faig, no? Si m'interessa, separo obra d'autor, però si no m'interessa, no. I en aquest cas, m'interessa no separar obra d'autor i seguir llegint o seguir comprant i fent rica a la J.K. Rowling amb els seus llibres, però no només amb els seus llibres. Aquí a casa ha tornat amb un altre format, i és que tenim bastants jocs de Harry Potter, tenim el Similo de Harry Potter,
Tenim aquest altre de Harry Potter, Hogwarts Battle, Harry Potter. Tenim l'Smart 10 de Harry Potter, que és un joc de preguntes molt ràpid, per torns. I també tenim aquest d'aquí, que és el Hogwarts Battle, un joc cooperatiu. És un joc cooperatiu amb diferents fases, fins a 7 fases, complicat, de construcció de baralla i que ens ha agradat molt, ens l'hem acabat, però és un joc que sempre s'hi pot tornar. Ens va agradar molt. Bé, aquí a casa Harry Potter està a tot arreu. Està a tot arreu, tenim disfresses, varetes, tenim de tot. 9. Premissa número 9, les habaneres. Un llibre amb un ambient mariner. Aquí he agafat el Blat tendre. És un llibre que em vaig comprar el 21. És dels primers que quan vaig començar la compte d'Instagram vaig ressenyar. Aquí ens parlarà de dos joves, de la Vinca i del Filip, que doncs, passen els estius en un poblet prop del mar, no? I van a la platja i és la primera història d'amor d'aquests dos adolescents que es van trobant d'estiu en estiu. Ella, la Vinca, crec que viu al poble i el Filip és de fora, és de la ciutat i va passar els estius al poblet de la Vinca. Bé, és una història molt tendra, és molt, molt bonica, molt ben escrita i a mi em va agradar molt. És de la Colet. Té altres llibres, la Colet, així curtets. De moment només he llegit aquest d'ella. És molt recomanable. Premissa número 10, i acabem. Les gralles i els timbals. Un llibre que has llegit perquè l'has vist anunciat per tot arreu. El llibre que he vist per tot arreu, ara ja no, potser no, ara ho veig menys, però sí que deu haver vengut força o l'he vist jo molt anunciat, és Nascuda de Venus, de la Sònia Lleonart. Va haver un moment que sortia a tot arreu, a Insta, als anuncis de Google, bueno, sortia a tot arreu. I TikTok perquè no tinc TikTok, però també devia sortir. I aquí la Sònia Lleonart ens parlarà d'una protagonista que és conservadora i se'n va a Florència, crec que era Florència, sí, a restaurar amb una beca doncs a treballar allí, no? Llavors, estructura la història en 3 èpoques, no? I ens explica la història d'una obra d'art de Botticelli que no ha estat descoberta doncs, al segle XV o al segle XVI, el XV, als anys 70, crec, o 60 o 70, i després en l'actualitat, no? I què passa amb aquesta obra. És una història força àgil, no? El que passa que a mi em va agradar molt més la part del segle XV, em va semblar molt més interessant que les altres. O sigui, el fet de pintar-la Botticelli, aquesta obra, no? Estava molt ben ambientada i em va agradar força aquella part. Les altres dues, bueno, són més àgils, són més conseqüents amb la trama, no? Però és una obra entretinguda. I fins aquí aquest book tag de la cultura popular. Si us ve de gust fer-lo, ja sabeu. Citeu els Book Hunters, que són els creadors d'aquest book tag. I res, a fer volar la imaginació. Fins aviat. Adeu!